Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i avui anem a continuar en la pandereta. Anem a veure un altre ritme que ens faltava per veure, que serà el de... li direm fandango, ¿vale? Fandango bolero. Perdó. Molt fàcil, també són tres temps i un golp, repic, repic i golp. I després tornaríem altra volta al principi, que ens juntaria en el primer golp del principi. Entonces, com el faríem tot seguit i un poc més lent. Un, dos, tres, un, dos, tres. Val? No té més secret que això, que la pràctica. Sempre recordeu-vos el remat del repic en el polze, ¿vale? Sempre en el polze. Este ritme s'utilitza, aquí en el sud, s'utilitza sobretot per a les malaguenyes de tipus verdial. Que això ja veurem més avant com acompanyar bé una. Podem practicar a baixa velocitat, però l'interessant és que anirem pujant la velocitat inclús se toca més velocitat, però luego este s'utilitza per a fer variacions d'altres ritmes i poder ampliar un poquet el repertori de tocs dins de la pandereta. Simplement això, practiqueu i seguirem pujant més lliçons. Gràcies.